Benvinguts a Món de Llengua, com esteu? En el vídeo d'avui parlarem d'algunes coses que jo crec que vos interessaran de les proves de maig-juny de 2021. De fet, hem creat uns exàmens model Món de Llengua, tant de C1 com de C2, que vos ajudaran a preparar-vos les activitats per a l'examen. En els pròxims vídeos podreu veure les correccions i els comentaris. Ara vos les presentaré. A més, us diré algunes diferències d'inscripció i d'aquestes coses pel que fa a les diferents institucions i també parlarem d'acadèmies recomanables. Opinió personal. Avant! Mireu, així teniu un parell de proves que anomenarem model Món de Llengua, que són proves internes que van fer en la nostra universitat. Òbviament no són proves oficials de la SIACOBA, encara que siguin molt paregudes. No tenen validesa a SIACOBA, però m'agradaria comentar-les en els pròxims vídeos, en el pròxim vídeo. D'acord? Estigueu atents al canal. Doncs mireu, esta és la prova interna. Trobareu una proposta de redacció i després les activitats que fem també en este canal, d'acord? La d'omplir buits amb les paraules correctes i adequades al context, alguns amb parèntesi i alguns sense. La de refer oracions, d'acord? Amb 10 parelles d'oracions. La de baix ha de tindre el mateix sentit que la de dalt. Opció múltiple de gramàtica, opció múltiple de lèxic i propostes sempre orals, que també estan bé, d'acord? En el C2 igual, amb la diferència que les redaccions tenen infografies que s'han d'interpretar per a fer bé la redacció i que hi estiguin incloses. I a banda de l'exercici, no té exercici d'omplir el text amb les paraules adients a partir de la vostra enginyeria mental, sinó que té el de refer oracions, igual que el del C1, opció múltiple, correcció del text, que no el teniu en l'examen del C1, i opció múltiple de lèxic també. Bé, les proves susdites les podeu trobar ací baix a la descripció i bàsicament vos enllaçarà al Google Drive de Món de Llengua, que ja l'he posat en alguns vídeos. Teniu carpeta de C1 i carpeta de C2, ja sabeu. Aneu a la carpeta de C1 per a trobar la prova a partir de la qual fareu l'itinerari maig-juny de 2021. Així en aquesta carpeta teniu model d'examen maig-juny 2021 i per a trobar la de C2, model d'examen maig-juny de 2021. D'acord? Molt bé, passem a un altre ordre de coses. Junta qualificadora, d'acord? Primera institució en la qual vos podeu inscriure i els que ja esteu avesats a tot això sabeu que enguany s'ha fet per sorteig a partir de l'inscripció, és a dir, vosaltres vos heu inscrit o heu demanat matrícula i han dit, i no sé per què, la veritat, que és per sorteig. En qualsevol cas, ahí teniu tota la informació i si no teniu plaça sempre podeu anar a les altres entitats certificadores homologades, que ja sabeu que són la SIACOBA i l'Escola Oficial d'Idiomes, d'acord? Sí que és cert que la prova que fareu amb mi i que jo corregiré i comentaré en els pròxims vídeos està més prop del model SIACOBA, entre SIACOBA i Junta, diria jo, que el model EUI. Però és ben necessari que sapeu que en aquestes dues institucions, a diferència de la Junta al final és l'entitat, diguem-ne, de l'administració. Aleshores sempre es massifica més, sempre obrin 13.000, 14.000 places, és una barbaritat. Per tant, que sapeu que, clar, els preus són populars, és a dir, són 25 euros, a diferència de la SIACOBA i de l'EUI, que són proves més cares, però heu de saber que tant en la SIACOBA com en l'EUI el que vos permet accedir és tindre una vinculació amb la universitat a la qual vos presenteu. Per exemple, si jo vaig a la pàgina web de la SIACOBA, d'acord?
doncs si jo vaig a aquestes institucions que trobeu així baix, a aquests logos de les universitats, doncs trobareu la informació referent a les proves, a les pròximes proves, no? Que són les de maig-juny de 2021. Imagineu-vos que entre el logo del seu, que és on treballa, i així teniu doncs, tota la informació d'inscripció, etc. Recordeu que l'inscripció és del 20 al 30 d'abril de 2021. Per tant, això. Sí que és cert que algunes universitats obrin al públic, per exemple, crec recordar que la Politècnica i alguna més, però bé, això ja ho aneu mirant vosaltres perquè no totes obrin al públic general, d'acord? Per a saber més informació, convocatòria Marc. Sempre aneu a la convocatòria Marc, d'acord? I ahí teniu tota la informació referent a també revisions, reclamacions, que després hi ha gent que no sap com reclamar i tot això, i és important que sapigueu com fer aquests procediments, perquè al final també tots volem aprovar i, home, al final és un examen que s'ha de fer s'han d'assolir una sèrie d'objectius i no sempre s'assoleixen, objectivament. Per tant, això d'una banda. D'altra banda, també hi ha un document molt interessant que s'anomena Dubtes freqüents que teniu a dalt, que us pot servir també per a saber la realitat de les institucions, dels organismes de certificació de valencià a hores d'ara. D'acord? És a dir, per exemple, hi ha dubtes com una pregunta. Quin reconeixement o validesa tenen certificats de la SIACOBA? I vos remeten també a l'ordre 7-2017 del 2 de març de 2017, que és bàsicament el que regula doncs, els títols de valencià, que hi ha molta gent que pregunteu, que pregunteu, doncs, què és el que... quina validesa tenen? Doncs teniu tota una sèrie de preguntes-respostes a les quals podeu anar quan us plaga, no? Últim ens, EOI, vos dic el mateix, l'EOI, que està també doncs, vinculada a la pàgina web de la Generalitat Valenciana, doncs, també requereix doncs, una inscripció a les diferents escoles oficials d'idiomes arreu del territori. També teniu el termini de matriculació, admissió i matrícula, taxes, etc. D'acord? D'acord, això d'una banda. Recordeu també les circumstàncies de cada institució, que ja les he repetides en altres vídeos. Per exemple, els orals només s'enregistren, només es graven, la veu, a l'Escola Oficial d'Idiomes i a la SIACOBA. És a dir, a la Junta no. En la Junta només doncs els examinadors tenen una plantilla en la qual posar 3 creuetes i a més poc desenvolupat, per tant si després reclameu doncs és una loteria, vaja. Bé, passem a una altra cosa i és quines acadèmies recomane jo en cas que vos apunteu per lliure. Dic per lliure per una raó i és que evidentment si jo vos diguera vull apuntar-me a l'EOI, a l'examen de l'EOI. On em prepare la prova? Doncs jo bàsicament aniria a qualsevol escola oficial d'idiomes a preparar-me-la, òbviament. SIACOBA, què faig? És a dir, SIACOBA, doncs què faig? M'ho prepare pel lliure? No. El millor és apuntar-se a una de les universitats que preparen, que formen part de la SIACOBA, que en són 7, ja sabeu. Universitat de València, Politècnica, Universitat de Castelló, Universitat d'Alacant, Universitat Seu Cardenal Herrera, Universitat Miguel Hernández i Universitat Catòlica de València. Per tant, tingueu-ho clar. Sempre s'ofereixen cursos i això són els més... trobareu de tot, però vaja, que després teniu, a més, la via directa als drets d'examen. I després, si volguera preparar-me per lliure, i ahí sí que entrem a la junta qualificadora. Si volguera preparar-me l'examen de la junta qualificadora, i aleshores sí que vos heu de buscar doncs, acadèmies o preparadors, etc. Fora dels preparadors que sí que són... això pot ser una opció positiva, no?, per a molta gent, preparadors individuals. Fora d'això, doncs, molta gent diu m'apunti a una escola d'adults. Sí, jo he treballat en una escola d'adults, però això sempre és complementari. Jo vos recomanaré 2 acadèmies que a mi em semblen les més adequades per a preparar-se a això, de moment. No m'han pagat el patrocini que els faré, però de veritat pense que són les que més rigorositat tenen al respecte. La primera acadèmia és el Centre Carles Salvador, d'acord?
Jo vaig treballar fa un temps allà i la veritat és que és un dels llocs on més a gust he estat treballant. El Centre Carles Salvador té experiència, quasi 40 anys d'experiència, bon professorat, molta oferta de cursos en línia, presencials, etc. I des d'ací també els envie una abraçada perquè crec que ho fan molt, molt bé. D'acord? I a més vos preparen el 100% cursos intensius, trimestrals, etc. D'acord? I l'altra acadèmia que vos volia recomanar és l'Acadèmia Atenea. Personalment no he tingut l'oportunitat de treballar allí, només en tinc referències, però la veritat és que les referències que m'han arribat són bones i bé, he coincidit en alguns cursos i també fa molts anys en la carrera amb algun preparador que forma part d'esta acadèmia i la veritat és que tenen bona cosa de material, experiència, etc. D'acord? Compte amb les acadèmies que es publiciten per ahí, que n'he vist algunes per Facebook, amb milers de faltes d'ortografia, de normativa, de coherència i cohesió, d'adequació, signes de puntuació totalment i absolutament deficients. Per tant, tingueu molta cura amb aquestes qüestions, d'acord? I fins ací el vídeo d'avui. No oblideu subscriure-vos, campaneta, m'agrada i recomaneu el vídeo als vostres amics i als vostres companys. Feu bondat i a cuidar-se!